Eh, molt bona vesprada. Avui els eh, saludem des de la plaça Loreto de la ciutat de Gandia. Així es troba la Universitat Popular de Gandia, que ja està en marxa des de fa unes setmanes. Diferents eh, cursos eh, que tenen lloc en aquestes aules d'aquest edifici. Eh, a molta demanda, molts alumnes que acudixen any rere any a cadascuna de les ofertes, perquè són 30 les ofertes entre cursos, tallers i visites, excursions, tant al patrimoni com al medi ambient. Ens interessem per el funcionament, per l'arranc, l'inici d'aquest curs de la Universitat Popular de Gandia. Així és que Anem a l'interior perquè els espera el seu director, Lluís Romero. Per cert, així no només s'aprèn, es forma uno, sinó que també fa amics i amigues, eh, perquè anem a recordar que existeix l'associació d'amics de la UPG, que és tot un comboi. Anem a conèixer un poc més el funcionament d'aquest curs de la Universitat Popular de Gandia. Com dèiem, avui toca visitar les instal·lacions de la Universitat Popular de Gandia i amb nosaltres el seu director, Lluís Romero. Lluís, molt bona vesprada. Hola, com estem? Doncs pues molt bé, en ganes de saber, eh, perquè ja està en marxa una, un nou curs de la Universitat Popular de Gandia, una de les ofertes formatives, jo diria, de les més esperades, no? Eh, I quan arriba el moment de fer la prescripció, la inscripció, la matrícula, se n'adoneu de la quantitat de demanda que hi ha per assistir a algun dels cursos. És fantàstic que després de 35 anys, perquè ja són 35 anys, la Universitat Popular va néixer en l'any 84 per un impuls de l'Ajuntament de Gandia per tindre un centre de formació i no només de formació, sinó també de participació i de, i de, i de, i de socialització de la gent, pues després d'aquestos de, de 35 anys, encara la gent només torna de les vacances de l'estiu, comença a passar a dir a vore que n'hi ha guany... Això si ja es posa en marxa, ja es posa en marxa... Exactament, ja comença quan comença i tal, i quants cursos n'hi ha i què val... Bueno, i això ens satisfà molt, no?, perquè al final són més de 800 persones inscrites, de les quals només que en caben 500, malauradament val? perquè els, eh, les aules són limitades i els, i, els, i els cursos són limitats, però bueno, 500 persones està molt bé. Sí. 500 persones que poden triar entre perquè són, en concret, ho estàvem comentant abans, perquè així sí, eh, sempre diteu este fullet, sí. eh, són... Eh, 30 sí, l'oferta, sí, entre cursos, tallers, eh, visites... Sí, N'hi ha una visitors. diferència, ha una diferència substancial respecte a lo que havia sigut la, la Universitat Popular tradicionalment. La Universitat Popular començava en octubre, acabava en febrer, Començava en febrer i acabava en juny. És a dir, dividia el curs en dos quatrimestres de, sí. i al final era un curs escolar. No? Ara la matrícula no acaba. És a dir, n'hi ha cursos quatrimestrals però n'hi ha més ofertes. N'hi ha ofertes mensuals, n'hi ha ofertes quincenals, n'hi ha ofertes d'una setmana i n'hi ha ofertes inclús d'un dia com és el cas, per exemple, de les visites i les excursions, uh -huh. val? que cada diumenge, cada dissabte i cada diumenge eh, eh, tenen una, la possibilitat de conèixer o bé el patrimoni valencià, eh? que pues, han estat en Bolomor, aniran a veure la cova del Parpalló, aniran també a les Alcuses, a Moixent, etc. I també la possibilitat de conèixer el seu patrimoni més proper, que és Gandia, sí. que moltes vegades pues, la gent passa per davant dels edificis però no els coneix. Mm. Entonces, hem fet una campanya que diu Gandia per dins o sigui, Gandia per dins vol dir entrar als edificis, conèixer la seva història conèixer les remodelacions les uh, adaptacions arquitectòniques que s'han fet i els usos que ha tingut al llarg de la història i l'ús actual mm. i comencem en el de la biblioteca, en Sant Roc ah. el convent de Sant Roc no? i després pues, anirem també a a la Seu, anirem també a l'Escola Pia, anirem també a l'Ermita de Santana, és a dir, es tracta un poc de conèixer l'entorn més, més proper i d'una manera molt divertida i molt... Bé, bueno, els diumenges, és sí. eh? el dia perfecte fer una eixideta pel matí, vas, sí. coneixes aquestes eh, coses i tal, està molt bé mm. i perquè per patrimoni no serà la ciutat de Gandia i cal eh, viure-lo i conèixer-lo perquè coneixentes com es posen valor les coses. Efectivament, si no es coneixen unes coses no es pot estimar i moltes, moltes vegades la gent ens agraeix moltíssim el que els donem aquesta oportunitat de conèixer, diu jo no sabia que això havia segut no sé què jo no sabia que això ho havia fundat Sant Francesc de Borja, o oh, pues, si coses que són, diguem-ne, a l'Homero, habituals per a un sector del públic, però mm. després n'hi ha una gran part de la ciutat que ho desconeix, no? Llavors, el, el, arribar a estimar és això, arribar sí. a, a conèixer és arribar a estimar el, el teu patrimoni. Mm. I si alguna vegada algú tinguera la veleitat de tocar algo, la, gent, la gent, si se l'estima, ho evitaria. Sí, la, veritat, la veritat és que sí, respectar-ho. Eh, Estic fa unes setmanes que s'ha posat en marxa els diferents cursos, així en les instal·lacions de la Universitat Popular de Gandia, en la plaça Loreto, tots els cursos ja en marxa, veritat? Sí. I quin, bueno, quin sí. podríem dir que és més demandats? Quins són? Eh, es, es mantenen o enguany heu tingut sorpresa? Cursos? No, no, no. Hi ha cursos tradicionals que funcionen a soles. Són els cursos d'informàtica, són els cursos d'idiomes, tant d'anglès com de valencià. Valencià, si vols, ara està un poquet més potenciat per allò de les eh, oposicions que estan, que estan sorgint eh, després de molt de temps d'estar parades, tant per a l'administració pública com per a, a l'administració local com per a l'administració autonòmica i la gent que necessita el C1, que necessita el B1 i tal. No? Bueno, pues, nosaltres eh, eh, des del principi, des de fa 35 anys, que els cursos de valencià són una, una, una constant en la nostra oferta. No? i no ha fallat mai, entens? Ara en aquests moments ha pujat val, també l'anglès, la informàtica, el tall i confecció, per exemple, cada dia més la gent jove s'apunta uh -huh. a aprendre a, a fer uh, patrons i tal. I, de la ja ja no és fer fer uh, únicament arreglar la roba, sinó Des de zero crear, no, crearla. Sí. I això a la gent jove pues li li uh -huh. està funcionant molt bé. I bueno, i després n'hi coses, pues coses més novedoses que anem adaptant al temps, com per exemple, pues un curs de xarxes socials eh, que no només és aprendre a utilitzar-les, sinó també conèixer els perills uh -huh. que comporten, que la gent moltes vegades és eh, molt, molt feliç a l'hora de penjar coses i de, i de, i de llançar eh, a no saps on determinades informacions, i bueno, pues, eh, diguem, es veien això i... i, i anem tal, no? que, que, que es conega un poquet aquest món. No? I, bueno, i també un que ha funcionat molt bé, que és el d'educació canina, uh -huh. que l'hem fet en, en combinació en el Departament de, de Medi Ambient, el Xavi Ródenas, i bueno, pues es tracta un poc de que la gent prengui consciència de que tindre un gos té una responsabilitat, i sí que n'hi ha que educar-lo, perquè és un un, un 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 animal, és un ésser viu. És un ésser que està en casa que i que està també en les zones públiques, no? No, no. sobretot això, la convivència en un en un espai urbà. Exactament. I i en aquest espai urbà s'han de comportar i per tant eh, han de saber les regles del mm -hmm. joc, no? Bueno, aquestes són algunes de les moltes ofertes. Animà a continuar parlant de les ofertes formatives de la Universitat Popular de Gandia mentre veiem un poc les instal·lacions. Bueno, seguim a les instal·lacions, Lluís. Ara estem en quina aula? En l'aula d'informàtica i en aquests moments impartint un taller de xarxes socials, que uh -huh. la monitora és Anna Llopis. Anna Llopis, que la tenim per ací. Eh, Anna Llopis és la monitora. Anna, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, xarxes socials, eh, comenta'ns eh, exactament què és el que planteges en el curs. Bueno, és un curs d'iniciació per a que la gent comenci a introduir-se en les xarxes socials. Ara mateix estem aprenent a utilitzar Facebook, uh -huh. Sí, bueno, poqueta a poquet. Eh, estan familiaritzant-se, no? Estan dama... Sí, i també en, en l'ordinador, en el mòbil, perquè és bueno, gent que a lo de normal no l'utilitza, i poqueta a ah. poquet estem fent que ho coneguin millor. Però suposo que l'alumnat ha agraït, no? Eh? Molt agraït, molt, agraï, molt agraït, sí, <laughs> En bueno, paciència. <laughs> anem, a, anem a conèixer un poc algunes eh, opinions d'algun de l'alumnat eh, que estan... Bueno, molt bona estada. Vostè col, com se llama? Carmen. Carmen, eh, ¿por qué ha venido al curso de redes sociales? Que no sé nada y quiero aprender. ¿Quiere aprender? Claro. Eso está muy bien, ¿no? Bien. Eh, ¿es, ¿Es interesante? ¿Es como se esperaba? Es, es interesante, pero yo entiendo muy poco. <laughs> bueno, poco a poco. Y con la buena profesora que es Ana, seguro que aprende mucho. Vale, colaborar. <laughs> bueno, eh, vos caballero, eh, ¿cómo le digo, en? Enrique, eh, per què ve a aquest curs de les xarxes socials? Perquè pensa que sempre n'hi ha que continuar d'aprenent coses i és una cosa que, que em torna boig a mi en l'actualitat, tanta comunicació i tanta red xarxa que n'hi ha que no sàpiga jo manejar-les. No, no, vol quedar-se darrere, no? Vol estar ahí. Exactament, exactament. això és la qüestió. I aquesta és, és l'actitud, té ganes de continuar a aprendre. Sí senyor, sí senyor, sempre, no és la primera vegada que vinc aquí a la universitat, m'he apuntat ja de dos o tres anys seguits uh -huh. en els altres, altres cursos. Carles, això és perfecte per a aprofitar el temps de la Universitat Popular de Gandia i n'hi ha matèria per a triar un fum? Home, sobretot si estàs jubilat, <laughs> perquè tens temps de sobra per vindre, això sí. Uh -huh. Molt bé. Moltes gràcies. De res, a vostè. Bueno, I molta, perquè l'aula està repleta, està plena de gent, molta demanda, si les xarxes socials, eh, com li diuen a vostè? Maricela. Maricela, eh, per què? Acude usted a este curso de redes sociales. Tenía alguna idea. Eh, empieza de cero. No, yo tengo en mi teléfono inteligente Facebook, WhatsApp y eso. Pero quería aprender mejor el manejo, saber en qué páginas no entrar para la privacidad, mantenerla y bueno y, y un poco más porque en la en la computadora realmente no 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 me entiendo, no la entiendo bien. Así. No puedo entrar, me resulta difícil, pero por eso estoy aquí. Es la primera vez que viene usted a la Universidad Popular de Gandía. Sí, pero también estoy en otra clase de pintura. De pintura. Sí. Vamos. Eh, dos materias completamente diferentes que supongo que le aportarán cosas diferentes. Claro. Ya en la edad que en la edad de uno hay que buscar nuevas actividades para mantener la mente ágil y estar al día porque el que no está con las redes sociales se va quedando analfabeto. Y además... A las redes sociales no, con, o sea, con, el, con lo digital. Sí, y además eh, en la Universidad Popular de Gandía ya no solo lo que aprendes, sino que estás en buena compañía, haces amigos, haces amigas, eh, hay muchas eh, salidas, visitas, que hay una oferta muy completa eh, para ocupar el tiempo libre y pasarlo bien. Sí, es cierto, además de aprender hay entretenimiento, conozque, conoce uno, se relaciona, mm -hmm. conoce personas, etcétera... Pues nada, a seguir amb la Universitat Popular. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres eh, perquè dèiem, anem a conèixer un poc més altres opinions eh, de persones eh, que estan assistint a aquest curs de les xarxes socials eh, que estan aprenent en, en Ana Llopis eh, per saber un poc com navegar per la, per la xarxa. Com li diuen a vostè? Inma. Ima, eh, vostè és la primera vegada que ve a la Universitat Popular? La primera vegada que venc casí, la primera vegada que toca un ordenador. Ah, <laughs> <laughs> és que vostè, eh, novel total. Nada, jo comencé de zero. I ah. per què? Per què s'ha animat a vindre a aquest curs? Pues simplement ara perquè vull que aprendre i perquè m'ha jubilat i crec que el temps s'ha d'ocupar en altres coses que no siga mirar la tele i fer cuina. Sí, un poc més actiu, no? Exactament. Eh, vostè tenia el tema de xarxes, se'n se diu que això és nou per a vostè? A més nou, però completament, estic perduda. Jo no sé si a lo millor en la família, algun membre més jove de la família, sí. sigui de allà o no sé si, no, si fill, té... jo tinc un fill que aquell no s'ho està de catar, però com no viu amb mi, doncs pues, um, tinc que aprendre jo per mi. I està encantada o s'arrepetix? No, no, estic molt contenta. Anna és molt bona comunicadora i m'entén molt bé. I el que no entenem, doncs pues, Anna, i Anna bé, i ens ho va explicar. Sí. Bueno, eh, suposa que això ja, si li pica el cuquet, això no hi ha que ho pare. Exacte, jo crec que m'interessarà. De moment estic encara en la fase 100. Encara no, no estic jo, però bé, intente. Bé que vostè està en Facebook, però després d'això ja vindrà Eh, Instagram... Mm, possiblement, <laughs> possiblement arribem ahir, no ho sé. No sé. Bueno, no ho sé. De moment ja no I vostè, eh, és l'única matèria que, que ve així, el curs de xarxes socials, a l'UPG? Sí, sí. És l'única, de moment. Ha estat en la Universitat de Majors l'any passat, on bueno, fa dos cursos, mm. i este any no ha pogut ser i m'ha apuntat a este. I què li sembla a la Universitat Popular de, de Gandia? Pues, també molt bé, és una experiència nova també, conèixer gent, t'ensenyen moltes coses també, que a vegades les tenies en un raconet o no les sabies, sí. i és una manera d'estar activa, uh -huh. crec que jo, per a mi. Sí. Simplement. Bueno, deixem que continuï aprenent i disfrutant, que és del que es tracta, no? Vale, moltes gràcies. Bueno, ja veiem, les xarxes socials és molta la gent que vol, vol assistir a aquestes classes, que és una de les moltes. Anem a seguir el recorregut per alguns espais de la Universitat Popular de Gandia. Seguim i hem passat a la segona planta de la Universitat Popular de Gandia, a la plaça Loreto. I ara, en quina aula estem, Lluís? Estem en l'aula on s'imparteix eh, Valencià en, en els tres nivells, uh -huh. elemental, mitjà i superior. En aquests moments està fent-se el curs mitjà que imparteix Rosa Ferrer. Rosa, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno. Eh, professora de Valencià, eh, quins nivells s'encarrega vostè? Del mitjà i del superior mitjà i superior, eh, bueno, suposa que de tot es prepara per a uns exàmens concrets no? de la Junta Qualificadora de Coneixements de València. Per tant, el seu contingut va en base al que demanen en aquests exàmens? Exacte, jo normalment el que faig és pujar una mica el nivell mm -hmm. perquè mai saps apreta, apreta. com pot aparèixer. O, sigui, o pot ser fer un examen, per exemple, que la Junta posi un examen un poquet elemental mm -hmm. o molt pujat. Sí. en quant a nivell. Eh, la demanda del Valencià, es comentava Lluís, el director, Lluís Romero, eh, que el Valencià és una de les, eh, de les matèries més demanades, eh, tal, vegada per allò de que s'exigissin moltes proves per opos opositar. Eh, vostè coneix que cada... un poc l'evolució, mm, la gent s'interessa cada vegada més per el, per el Valencià? A veure, l'evolució del Valencià des de fa temps, des de que jo doné Valencià, ha sigut molt molt discontinua, en el sentit mm. que ha hagut anys que no demanaven sí. res i la demanda baixava, actualment la demanda puja molt mm. perquè demanen per a concurs de trasllats, per a oposicions i algunes empreses també necessiten gent capacitada per atendre aquesta demanda a gent, empresaris, que volen utilitzar la llengua pròpia. Mm. Preferis. En el seu permís, anem a conèixer l'opinió d'algun dels alumnes que estan ara ací. Hola, molt bona vesprada, com el diuen? Ana. Ana, eh, València, per què? València, perquè el necessite, ah. sóc valenciana, però el necessite al nivell de posicions, sí. puntua, mm. ja m'ha passat en altres proves que per no tindre el mitjà no ha accedit a, a la plaça que jo volia, m'ha quedat més enrere en puntuació. Ah. Eh, eh, una cosa, per clar, tu eres no parlant i a mi, eh, per experiència pròpia també ho sé, que moltes vegades anem, val, jo parlo valencià tota la vida, això ho tinc controlat. Vas a l'examen i dius, això no ho has sentit en la vida. Anem moltes vegades mm, desconeixent més del que pensem, tot i ser valenciano parlants, que és necessari anar a, a les classes. Efectivament. N'hi ha moltes paraules que les diem mal mm. i no les escrivim bé i per això venim així. Per ensenyar oh, no. sí. Bueno, eh, vas a algun altre curs de la Universitat Popular de, de Gandia? No, és la primera vegada. Uh -huh. Contenta? No última, contentíssima. I dius que no serà l'última? No. Però en Valencià o ja t'obriràs no. altres matèries? En Nadal també vull que accedir a, a apuntar-me a, a, a un curs de cuina nadalenca, uh -huh que ho veig molt interessant. Per a sorprendre la família. Per supost, per supost. Eh, la veritat és que hi ha moltes matèries, moltes sí. ofertes en la Universitat Popular de Gandia, són divertides, aprens eh, i pots triar, no? que n'hi ha un fum d'activitats. Sí, molt variades, mm. sí. I a més n'hi ha, eh, suposo que ho sabeu, visites, excursions, que pues, arriba el cap de setmana, diumenge per matí, per exemple, pots conèixer el patrimoni, el medi ambient, eh, que tot això també s'agraï. Sí, sí, per supost, a seguir estudiant. Gràcies. Molt bona vesprada. com el diuen. Cuca. Eh, Cuca, valencià, eh, és per interès personal o com la teva companya també hi ha hi alguna demanda d'algun examen pendent? Com la meva companya. Necessite el valencià per a fer oposicions. Mm -hmm. Eh, tu ets valencià no parlant? No, jo no sóc valencià no parlant. Ah, pues parles molt bé. <laughs> és perquè l'he estudiat. <laughs> però no soc valenciana, par valenciana parlant, però tinc contacte amb la llengua. Sí. Soc de València i mon pare parla valencià, però amb els seus fills sempre parla parlat castellà, no sé per què. I a tu t'ha pas passat amb el mateix, eh, que pensem que controlem el valencià perquè el gastem tots els dies, l'usem, però ens eh, posem de cara a un llibre i veiem que eh, tenim molt per aprendre. Encara que sóc castell castellano parlant coneix el valencià, he estudiat el valencià a l'escola i sempre he cregut que parlava bé el valencià, però quan estudies et dones compte de que utilitzen, la veritat, molt malament el valencià. Sí. Utilitzen moltes castellanismes, eh, una mala pronúncia... Jo crec que és necessari aprendre el valencià correctament. La nostra llengua. Normalitzat, que diuen. Sí. <laughs> eh, Bueno, jo no sé, igual que comentàvem en, en ella, eh, tu a la Universitat Popular de Gandia hi ha més matèries, és, és la primera vegada que vens? És la primera vegada que, que vinc a, la Universitat Popular. I repetiràs? Eh, ja t'has interessat, li has tirat l'ull a alguna altra matèria? La veritat és que no sabia l'oferta. És la primera volta que, que vinc així i, i no coneixia, no, con, no, conè, no conec Sí. No conec l'oferta de, de ah. la universitat, ara que me l'has dit tu, <laughs> m'informaré. Bueno, pues, tens, tens uns fullets eh, que es tenim així, eh, que la veritat és que eh, pa, vaig a fer vaig a obrir-te un poquet la gana, no? vaig a obrir boca perquè sí, mira, no, no, tens de tot, tens des de fotografia, informàtica, manualitats, password, he pues mira, i tens diferents nivells, el 1 no. i el, i el 2, boixets, o com ha dit la teva companya, no, no, eh, bolillos ah. que va recuperar-se la tradició, no de perdre el valencià, tampoc de perdre els nostres costums. Uh -huh. Fer-te boixetera, per exemple. Ja, yeah. pues, no, la veritat és que preferís la fotografia a la informàtica. Pues la la és que ja no ho no. fuc. No. I una altra cosa, sobretot també quan arriba, després hi ha visites guiades per a conèixer excursions. A a això també m'agrada molt. A mi m'agrada molt aprendre de les ciutats, la cultura pròpia. Jo soc de València, sí. entre setmana ara estic a Gandia uh -huh. i m'agradaria molt conèixer un poc de la història de la ciutat. Doncs pues. Ha sigut experta. També de València, però bueno, si sí, estem en el cas de Gandia. La veritat és que m'agrada molt. Eh, les visites guiades m'agradaria molt. Pues sí. ja saps, queda't si vols este i apuntat a tot. <laughs> Moltes gràcies. Eh, bueno, eh, ja veiem, jo vull parlar en, en Lluís, bueno, Lluís, eh, veiem així que la gent eh, està encantada, eh, no només l'oferta formativa, sinó les coses puntuals, com puga ser eh, menjar de, de Nadal, les excursions, eh, Vamos, això, es pot ampliar, això es pot ampliar? Una oferta variada. Difícil està perquè les limitacions són econòmiques, bàsicament, i també d'espai. És a dir, no, no, tenim, no tenim ningú dels dos recursos. I, es, I, estem en un mal moment per a que puguen ampliar-se. Parlant d'espai, eh, a qui corresponda, com diríem en Ràdio Gandia Ser, eh, hi ha alguna possibilitat d'ampliar? Alguna vegada s'ha sentit d'ampliacions, possibles ampliacions, o reubicar o ser utilitzat altres espais sí, de la ciutat. S'ha parlat sempre, moltes vegades s'ha parlat de, de, de poder anar a uns altres llocs més grans sí. i tal, però no s'ha fet mai realitat. I la veritat és que la Universitat Popular, com tot el món sap, té aquest espai de la plaça de Loreto, que ja és un espai diguem-ne, tradicional i referent, però que també treballem en tots els barris de la ciutat, uh -huh. eh? Eh, en els centres socials, eh, quan no hi ha centres socials no estan disponibles pues, en altres espais, en col·legis, etc. No? Sí. Inclús acords en, en empreses per a que ens deixen eh, els locals per a fer activitats com ara, per exemple, la, la cuina. No? Uh -huh. És a dir, que no, no tenim una cuina pròpia, estaria, estaria bé i tal, però bueno, els baixos de salos fan venir a pescar, eh, etc. Sí. Estem, estem eh, pràcticament descentralitzats mm. i, i aquest espai que no tenim així per a fer-ho tot junt, pues, eh, diguem-ne que fem de la necessitat virtut. És a dir, el, el fet de necessitar més espai ens possibilita també la descentralització i això mm. també ens fa arribar a la gent i tindre una, una política de proximitat que la gent agraeix campar la Universitat Popular per tota la ciutat. I sí, en Beniopa tenim tall i confecció, per cert, un curs que hem hagut de duplicar en guany perquè la demanda era, era molt gran i, i així anar pràcticament en tots els llocs. Se Si us sembla, Lluís, fem una última passejada abans de posar el punt final a aquest programa per a sí. les instal·lacions de la Universitat Popular de Gandia. Anem a veure l'aula de plàstica? Perfecte. Okay. Anem allà. Ara, Lluís, estem en la sala de dibuix i pintura, no? Les plàstiques, sí, en general. On mm -hmm. tenim els cursos de dibuix i pintura, que tenim de matí i de vesprada, un que hem incorporat nou, que es diu d'arts plàstiques, perquè no es redueix únicament a la pintura, sinó també al modelatge, al collage, etc., altres tècniques creatives, i també un que hem incorporat en guany, que és el de restauració de mobles, que era un curs molt demandat des de fer molt de temps i que en guany per fi hem trobat a la persona adequada. I, tal. I la veritat és que la limitació de l'espai, per allò que comentàvem també, doncs només ens permet tindre 10, 12, 15 persones matriculades quan teníem una llista de més de 40 no? en espera. Però Bueno, es fa, es el que es pot. Es fa, I així teniu eh, material per a, per a utilitzar en les, en les classes, no? Sí, sí, sí. Així està el que ells aprenen a dibuixar i eh, també el, moltes vegades eixen de l'aula, eh? moltes vegades ah. van a pintar del natural, han anat al port, han anat al, al, al pont, a la passarel·la sí. i també aprenen a treballar a l'aire lliure, no només de, de figura o de, o de fotografia. No? Mm. no només treballen en estudis, sinó també a l'exterior. Efectivament. Ahí, eh, completíssim. Ahí hem d'agrair també la tasca important que, que fa mm, Santi, Santi Rollo mm -hmm. i la antiga professora que se'ns ha jubilat que és Joana Vidal, no? que li enviem un record també perquè també ha fet una tasca impagable i bueno, pues ara tenim una professora nova també i estem eh, molt il·lusionats perquè després és la figura principal quan fem la final de curs l'exposició de final de curs Bueno, a tot el món li agrada exposar el seu quadre i veure els avanços que han fet. No? I bueno, també està dinamitzant-se molt el que són les visites a les exposicions, que en Gandia n'hi ha, i molt bones, sí. i van a veure-les, i les comenten, queden en l'autor, i, i bueno, tot això també els fa veure des d'un altre punt de vista sí. l'art, la, la pintura. I eh, per anar finalitzant, perquè ja no tenim sí. més temps, Lluís, eh, el curs està en marxa, però en algunes matèries està oberta la possibilitat de Matricular-se i entrar? Pues queden molt poquetes places en algun dels cursos, vull dir, si la gent està interessada encara, poden passar, preguntar, i si n'hi ha algun, algun hueco per ahir, encara podrien incorporar-se. Mm. I si no, esperar a que passe les festes de Nadal, i només passen les festes de Nadal, immediatament comencem el nou cicle, és a dir, que així no, així no para. No a més de les activitats que continuem eh, en la matrícula oberta, com són les visites guiades, els cursos sí. de cuina, etc. Perfecte. Doncs pues ja saben. Así en la Plaza Loreto, la Universidad Popular de Gandía, eh, algunos cursos en carácter eh, pues spy, pero sobre todo aprovechar también eses híspides, eses visites al patrimonio, al medio ambiente, al, otro, al nuestro entorno natural también pueden eh, pasar por así pero la Universidad Popular de Gandía, informarse y participar. Muchas gracias. A vosotros. A vosotros. Muchas gracias. Gracias por venir a partes de esta Universidad Popular de Gandía que está en marcha y una y mes ha demostrado que la Universidad Popular de Gandia és tot un èxit. Per això hem parlat d'aquesta oferta formativa així, sí, en el test de magazine, a Teresa Ford.